Bon dilluns a tothom i bona setmana de mediació també. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, doncs, com sabeu, organisme escrit al Departament de Justícia amb vocació d'acompanyar a les unitats del departament i a les polítiques que desplega aquest departament, doncs acompanyar-lo en tot allò vinculat amb l'aprenentatge, la formació, la recerca, la difusió, vull dir que és l'espai idoni, crec jo, per aquest tipus d'activitats que avui ens convoquen a aquesta sala, i més en aquest àmbit de la mediació. No sé si m'atreveixo a dir que pugui ser una política pública al 100%, no vull obrir, diguéssim, ara un debat, segurament arribem a la conclusió que sí, però en tot cas sí que és una línia d'actuació en lo públic i lo privat que evidentment està cridada en un futur a mig termini, m'atrevia a dir, perquè ja té uns anys de trajectòria, s'han fet molta feina i molt bona feina des del departament, doncs com sigui l'espai natural de la resolució dels conflictes. En una societat idònia, una societat doncs, que tots desitjaríem, seria evitar tenir que acudir doncs, a l'administració de justícia o acudir en aquells casos molt, molt i molt puntuals, i que la pròpia societat fos capaç doncs, de solventar o arreglar els seus problemes, i aquí la mediació tindria la seva cabuda. No? Mediació que des del departament, el centre de mediació doncs, fa anys que treballa, que fa activitats, fa difusió, fa actuacions concretes molt, molt interessants i que doncs, intenta innovar en aquest àmbit o s'innova. De fet, el mes de desembre van tenir una jornada completa sobre la mediació en l'àmbit dels conflictes entre ciutadans i administració, la resolució d'aquests conflictes intrajudicialment i també intraadministrativament. Aquí jo crec que és una via doncs, també molt interessant, la mediació en l'àmbit amb els conflictes amb l'administració, amb la qual cosa, insisteixo, doncs, és una matèria que ens ocupa, que ens preocupa i que evidentment entre tots plegats i la vostra col·laboració segurament anirem i anem avançats. Sense voler-me, per ser dilluns d'un i do, em sorprenc jo mateix la capacitat d'enrotllar-me, i això que avui és un Blue Monday, diuen, no? Que és un dia. Doncs bé, sense més preàmbul, faria un matís en quant al programa. Han tingut una petita alteració al mateix per temes d'agenda del secretari general i del propi conseller. Com veieu a la taula, ara ens acompanya el senyor Xavier Bernadí, director general de Dret i Entitats Jurídiques, sota la seva unitat, precisament, està al centre de mediació doncs, i li ocupa doncs, bona part de la seva feina, és qui ens farà també ara una petita presentació, i a última hora la cloenda no la podria fer el conseller, sinó que la faria el secretari general del Departament de Justícia, el senyor Adrià Comella. Dit això, us desitjo una molt bona jornada, una molt bona setmana, en què els protagonistes doncs, segurament heu de ser vosaltres. Endavant. Moltes gràcies, director. Molt bon dia a tothom i benvinguts a tots per la vostra assistència a aquest acte d'obertura del que en podríem anomenar la Setmana Catalana de la Mediació o d'actes de commemoració de la mediació. Quan el vam començar a organitzar amb la directora del Centre de Mediació, amb la senyora Rosa Torra, dubtàvem de quin format donar-li en aquest acte, bàsicament perquè pensàvem que el dissabte, que és quan s'escau, com tots saben, el dia de la mediació, doncs potser era un mal dia per celebrar-ho. No ho teníem gaire clar, recordes, Rosa? Vam dir, bueno, farem un acte, en qualsevol cas, al principi de la setmana, perquè ens consta ja pels altres anys que totes les institucions públiques i privades s'han bolcat en celebrar, en difondre, en promoure la mediació durant els actes o durant els dies previs al dia concret assenyalat, el dia 21 de gener. Finalment ens vam decidir per fer-ho una mica tot. Ens vam decidir a obrir aquesta setmana d'actes diversos a càrrec de diverses institucions i organismes amb una conferència a càrrec d'un expert de prestigi com el doctor Josep Radorta, ben coneguts de tots vosaltres, i d'altres actuacions com són, per part del Departament de Justícia almenys, com seran les taules informatives que s'ubicaran a la Ciutat de la Justícia durant aquesta setmana, amb material gràfic i persones que difonguin les actuacions que es duen a terme, així com dues taules al carrer, una davant de la seu de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona amb la seva col·laboració, una altra davant del Mercat de l'Ainot amb la col·laboració de l'Associació Catalana de la Mediació,
I, finalment, com que ens consta que la mediació és un àmbit molt militant, per dir-ho així, militant en el sentit que les persones que s'hi dediquen s'hi entreguen de manera apassionada, vam considerar que encara que fos dissabte volíem celebrar el mateix dia, el Dia Europeu de la Mediació, amb un altre acte. Aquest altre acte, que serà aquest dissabte i se celebrarà igualment a la seu del Centre d'Estudis Jurídics, sí que podrà comptar amb la presència del conseller en Carles Mundó durant tota la jornada del matí i constarà de tres grans actes. En primer lloc, el que anomenem una pluja d'idees i casos de mediació a càrrec de 16 experts i professionals de la mediació que ens presentaran idees, propostes, potser crítiques i sobretot casos d'èxit de la mediació. Ens sembla que és un format prou atractiu, en el qual encara haguéssim volgut que hi haguessin més mediadors, però la prudència i el temps ens va portar a acotar-ho d'aquesta forma. I participarà també el senyor Josep Redorta en aquesta pluja d'idees i casos de mediació. A continuació es produirà la signatura pública d'un conveni entre el Departament de Justícia i l'Associació Catalana en Pro de la Justícia, l'associació que agrupa els jutges de pau, després m'hi referiré. I finalment hi haurà un acte de signatures d'adhesió al manifest que es va promoure el Dia Europeu de la Mediació l'any 2015, que compta ja amb moltes institucions adherides, però que s'han seguit adherint, i això ens permetrà comptar, entre d'altres, esperem, amb la consellera d'Ensenyament i la consellera de Treball, Afers Social i Família, departaments que es volen sumar de forma expressa, per tant, en aquest manifest a favor del Dia Europeu de la Mediació, a banda de representants també de caràcter local. La cloenda la farà també el conseller de Justícia i la coral del departament en un dels primers actes públics que em consta que du a terme. I per tant, això us ho explicava lògicament per dir-vos que tots vostès hi estaven lògicament convidats i que els esperem en aquest acte de cloenda. Tant l'acte d'avui d'obertura com l'acte de dissabte de cloenda es duen a terme no únicament a la seu del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, sinó amb la col·laboració activa d'aquest centre, que sempre ha mostrat una sensibilitat especial, a banda de donar-nos suport al departament en totes les activitats. Amb la mediació jo diria que el centre sempre hi ha tingut un paper molt actiu i per tant volia agrair al seu director, en Gabriel Capilla, tot aquest suport explícit i entusiasta. Bé, a l'acte d'avui, com els deia, l'acte central és aquesta conferència del senyor Josep Redorta sobre la mediació, nous reptes, encara que després fem una referència que serà breu a les actuacions que ens hem proposat al departament en aquest àmbit, esperant que responguin d'alguna manera a aquests reptes que ara ens presentarà el senyor Redorta, al qual passo a presentar molt breument. Molt breument perquè és una persona de prestigi reconegut i que gaudeix d'una àmplia experiència en l'àmbit de la mediació i de la gestió i resolució de conflictes, àmbit en el qual compta també amb nombroses monografies i altres publicacions especialitzades, també ben conegudes. El senyor Redorta té, a més, un perfil singular perquè reuneix alhora la condició de llicenciat al dret i advocat en exercici durant més de 25 anys amb la condició també de doctor en psicologia social, el que li permet parlar amb molta propietat i jo diria que una mica per sobre i del bé i del mal, pot parlar dels advocats perquè els coneix molt bé i pot parlar també dels psicòlegs o dels altres professionals de la mediació perquè reuneix, com els deia, més d'una condició. D'altra banda, no és només un bon teòric de la mediació i un bon coneixedor de les experiències d'altres països que coneix directament en primera persona, sinó que també s'ha dedicat i es dedica a la pràctica concreta i professional de la mediació. Jo crec que no li desagradarà si faig una síntesi d'aquesta presentació dient que el senyor Josep Redorta és un expert en gestió de conflictes o encara més simplement un conflictòleg. I sense més preàmbuls, li demano doncs, que pugi i li cedim ja la paraula perquè ens presenti aquesta conferència sobre la mediació, nous reptes. Moltes gràcies.